Hola, bon dia! Soc en Peu d'en Pau, però amb 10 anys menys perquè no tinc barba. Amb tot això, si el vostre mòbil no para de treure fum per tots els comentaris que hi ha hagut amb lo del vídeo d'Albert i criticant rajant del long, us recomano adquirir una caixa de gàbia de Faraday, que és això que tinc aquí, i ara us explicaré què és. Que en aquest context quasi és igual d'efectiu que posar el modo avión, però bueno. Dios, estic suant la gota gorda. Una gàbia de Faraday és un recipient cobert d'un material conductor que fa que a dintre el camp electromagnètic sigui nul. Vale, i això què m'importa a mi, la veritat? El nostre món i sistema està ple d'ones. Nosaltres veiem una petita porció de les ones que serien l'espectre visible. Hi ha unes ones que tenen menys freqüència i tenen longitud d'ona més gran, que vol dir que són ones més llargues, que són les que utilitzem per comunicar-nos. No afecten el nostre cos i serien, per exemple, ones de ràdio, ones de wifi, de parlar, per telèfon, coses d'aquestes, vale? En canvi, a l'altra banda de les ones visibles tindríem ones amb alta freqüència que poden arribar a afectar-te, com podrien ser, per exemple, raigs gamma, raigs beta, raigs X, tots aquests raigs que et toquen i provoquen canvis al teu cos. Aquest microones ja és una caixa de Faraday, perquè emet ones, microones, òbviament, i fa que no surtin. Però com nosaltres volem tallar altres classes d'ones, doncs li he posat molt paper de plata. Per fer un experiment simple, si li poseu al mòbil i l'emboliqueu amb paper de plata, rotllo que així a sac, que no deixi cap forat, això ja seria una mini caixa de Faraday, però és molt cutre. I si intenteu tocar-vos, doncs no funcionarà, perquè no té cobertura, no agafa aquestes ones. Fa un camp electromagnètic que és nul. Tot i aquesta magnífica explicació, la meva caixa de Faraday no acaba de funcionar del tot. Sí que talla, per exemple, les zones de veu del telèfon, les zones de dades, diguem-ne del 3G, 4G, no sé si 5G perquè jo no en tinc, però no talla les zones wifi. Això pot ser per moltes coses, pot ser que m'hagi deixat un forat perquè li he tret tota la maquinària perquè no pesi, però alhora tota aquesta maquinària també feia de tapón. I potser m'he deixat un forat per cobrir amb paper de plata, a vegades la malla bloqueja unes zones i altres no. Exemples d'aquestes gàbies a la vida en teniu molts. Els microones, els cotxes, els ascensors, alguns edificis amb entramat metàl·lic. Podeu fer-ho vosaltres mateixos amb paper de plata i una capsa de cartró, i us animo a tots i a totes a que ho proveu a casa. Ànims a la vida. També us diré que quan hi va haver la sentència del procés i s'estaven muntant mil complots en contra del govern espanyol o de qualsevol estat, a vegades la gent es posa una mica paranoica i potser té raó, i perquè no t'escoltin el teu mòbil, el CNI o qui sigui, doncs el posaven aquí al microones, pam, que no està tancat. I ja està. A vegades això és el mateix que apagar el mòbil i posar-lo ben lluny, no hi ha gaire diferència, però bueno, para gustos colores, la veritat.